El Servei de Genòmica ofereix suport en anàlisis d'expressió genètica i de genotipat en xips de microfluídica i també en tècniques de biologia molecular com PCR quantitativa, extracció de RNA i també anàlisis qualitatiu i quantitatiu de fragments de DNA i RNA. Per l'anàlisi dels fragments utilitzem el Bioanalyzer, que mesura d'una forma quantitativa i qualitativa les nostres mostres d'una manera molt ràpida, senzilla i amb molt poca quantitat inicial. La plataforma d'anàlisi genètica que treballa amb xips de microfluídica ens permet treballar amb una elevada quantitat de mostres i amb molt poc volum, donant fins a més de 9.000 reaccions en tan sols un xip. És una tècnica molt versàtil, flexible i d'alta sensibilitat.